De fet, aquí a Catalunya, la pròpia ACA, el propi regulador, l'Agència Catalana de l'Aigua, el seu últim informe, que analitza els preus de l'aigua, diu que la gestió pública a Catalunya el 2023 és un 30% més barata que la gestió privada, és a dir, les dades ho confirmen. A Barcelona nosaltres vam analitzar la tarifa de l'aigua i la meitat dels costos són costos no associats al servei de l'aigua, és a dir, estem pagant sous de directius molt inflats, publicitat, cànons que no tenen res a veure amb el servei de l'aigua i que a sobre, si mai remunicipalitzem aquest coneixement, el cànon del know-how, que és el coneixement privat de l'empresa, tot allò que necessitem, que pretesament necessitem per fer funcionar el servei, si l'empresa marxa, això s'emporta, és tot un coneixement que hem pagat els veïns i veïnes amb la nostra butxaca, però que un cop marxa l'empresa no es queda en el servei, per tant és molt pervers. Totes les dades ho diuen, la gestió pública és molt més barata, per tant no hi ha excuses per no apostar per aquest model i l'única justificació que avui dia, des del nostre punt de vista, permet apostar per la gestió indirecta és afavorir els interessos econòmics de certes empreses.